Hola, en aquest vídeo veurem una guia clara i pràctica per estudiar tres unitats fonamentals del mòdul optatiu Promoció de la Salut i Atenció de Persones en el sector sanitari. Això vos ajudarà a saber què és essencial i a organitzar l'estudi perquè tot tinga sentit. Comencem! En la unitat 3 és fonamental entendre les grans línies de l'educació per a la salut i la promoció de la salut. Has de dominar la diferència entre promoció, protecció i prevenció. Dins de prevenció, conèixer la diferència entre primària, secundària, terciària i quaternària. El paper de l'educació per a la salut, quin és? Capacitar, informar, sensibilitzar i formar. Quins són els agents d'educació sanitària i quines són les seues funcions? Referent als mètodes i tècniques educatives, haurem de tindre en compte quina diferència hi ha entre mètodes unidireccionals i bidireccionals. A més, hem de conèixer les diferents tècniques de grup i saber explicar amb exemples breus què és cadascuna i quan es fa servir. També és important saber quines accions s'han de portar a terme en l'educació per a la salut segons el grup poblacional. Com canvien aquestes accions educatives segons vagin dirigides a un grup o a un altre. Pensa en necessitats específiques i en hàbits saludables adequats a cada etapa vital. En aquesta unitat et pot ser útil crear una taula comparativa amb prevenció, promoció, protecció i educació per a la salut i anotar exemples de cadascuna. Referent a la part 2, el desenvolupament de programes d'educació per a la salut, és una part molt sistemàtica i organitzada. Si entens el procés, ho tens tot fet. Les tres grans paraules clau, pla, programa, projecte, has de saber què és cadascun, quina és l'escala i el nivell de concreció i què conté un projecte. Referent als conceptes importants, tenim diagnòstic de salut, objectius, avaluació i cronograma. I referent a les àrees de salut, podem parlar de molts àmbits distints. Salut alimentària, ambiental, familiar, laboral i entorns segurs. Saber identificar l'àmbit correcte és clau. Així pot ser útil fer un esquema amb les fases del projecte i posar un exemple per a cada fase. Si ho pots explicar, és que ho entens i ho tens assimilat. La part 3, atenció psicològica i suport emocional corresponent a la unitat 5, és molt pràctica i té conceptes molt importants que cal entendre més que memoritzar-los mecànicament. Si parlem de la comunicació en l'àmbit sanitari, hauries de dominar les tres dimensions: verbal, no verbal i paraverbal. També hauries de saber identificar barreres comunicatives del tipus semàntic, psicològic, ambiental o emocional. A més, has de saber les distintes eines comunicatives, com l'assertivitat, l'escolta activa, clarificació, reformulació, el feedback constructiu o retroalimentació constructiva i què significa parlar des del jo. En la part del suport emocional i processos psicològics hem de conèixer les etapes del dol, model Kubler-Ross. Saber descriure la característica principal de cada fase és fonamental. Concepte de crisi de salut i les transicions vitals. Ixes pèrdues, diagnòstics, canvis significatius, hem de saber reconèixer-los i identificar quines reaccions emocionals són normals. Referent a les cures pal·liatives, hi ha una sèrie de conceptes interessants i no hem d'oblidar l'àmbit legal i ètic on trobaríem la Llei Orgànica de Protecció de Dades, concepte molt relacionat amb el de la confidencialitat. I són conceptes molt importants, ja que com a professionals sanitaris heu de tindre-los clars i heu de protegir totes aquestes dades dels pacients. En resum,
hauríeu de conèixer bé conceptes com l'empatia, l'escolta activa, les barreres semàntiques, crisi de salut, validació emocional i posar exemples curts. Per aprovar la prova objectiva és fonamental no centrar-se només en memoritzar, convé entendre què es fa, per què es fa i quan s'aplica cada concepte. Si domines el tipus de prevenció, les tècniques educatives, la planificació d'un projecte, les habilitats de comunicació i les etapes del suport emocional, tindràs moltíssimes opcions d'obtindre un molt bon resultat. Fins a la pròxima!